Bon dia a totes i totes. Ens trobem al Palau de Congressos de la Llotja, en concret al foyer principal de l'edifici, on d'aquí pocs instants començarà la presentació del programa del Tour de Talent 2024, que organitza la Fundació Princesa de Girona, juntament amb la plataforma Tribu i l'Ajuntament de Lleida. És la tercera edició d'aquest tour, que enguany comença a Lleida del 22 al 26 de gener, amb tallers, conferències i tot tipus d'activitats centrades en el futur del professional dels joves i també en debatre les principals preocupacions d'aquesta generació. Un dels actes principals de la setmana serà precisament el que es podrà seguir en directe per Lleida Televisió el proper dimarts 23 de gener al matí, que rep el nom de Princesa de Girona Congress Fest i que tindrà lloc aquí a la Llotja. I on és possible que assisteixi algun dels membres de la família reial espanyola. Una dada que és possible que ens aclareixin en aquest acte de presentació, que a darrere meu ja podeu veure que hi ha tots els mitjans de comunicació preparats per cobrir l'acte, una presentació que compta amb la presència de l'alcalde Fèlix Larrosa, que el podeu veure en imatges, el regidor de Joventut, Educació i Ocupació de l'Ajuntament de Lleida, Javier Blanco, el director de la Fundació Princesa de Girona, Salvador Tasque, el director del Tour de Talent, Jordi Estruga, i el CEO i fundador de Tribu, Pablo González. Com hem dit, el Tour arrencarà a Lleida la propera setmana i també farà parada per Salamanca del 19 al 23 de febrer, a Cadis del 18 al 22 de març, a Santander del 22 al 26 d'abril i culminarà a Madrid els dies 8 i 9 de maig. En total seran més de 200 activitats adreçades als joves i que giraran al voltant de 5 grans eixos: l'ocupabilitat i emprenedoria en primer lloc, en segon lloc la salut física, en tercer lloc la salut emocional, el propòsit i l'impacte social i, per últim, la sostenibilitat. En imatges podeu veure a les autoritats que estan preparant-se per aquesta roda de premsa de presentació que començarà en pocs moments i que una setmana que tindrà lloc a Lleida la setmana que ve, que comptarà amb activitats com una jornada que connectarà joves amb empresaris o conferències com la del publicista Lluís Bassat, que per cert una trobada que ja té l'aforament complet, o d'altres dedicades al mercat laboral o la innovació en el sector esportiu. També es realitzaran diferents visites guiades a empreses col·laboradores com By Companys. Totes les activitats són gratuïtes i es pot realitzar la inscripció a través del web tourtalento.org, tot i que algunes d'aquestes activitats, com ja hem dit, l'aforament ja ha quedat exhaurit. Per conèixer l'abast i la importància d'aquesta setmana, val a dir que l'any passat el Tour de Talent va reunir més de 250 ponents en més de 250 activitats que es van organitzar en les 5 parades de la gira. Va comptar amb la implicació de més de 15 administracions públiques i una trentena d'empreses aliades. En total hi van participar més de 23.000 persones en un tour que va girar per diferents indrets de l'estat espanyol. En un moment en què ja veiem com les autoritats ja van agafant seient per començar la roda de premsa de presentació. Com hem dit abans, el dimarts vinent es celebrarà el Princesa de Girona Congress Fest, que recordem que es podrà seguir en directe per Lleida Televisió, i on hi ha previst que també es doni a conèixer el guanyador d'una de les categories dels Premis Princesa de Girona. En concret s'anunciarà el guanyador del programa Crea Empresa 2024. Tot això, com hem dit, en directe per Lleida Televisió el proper dimarts 23 de gener al matí.
donem pas amb aquesta roda de premsa que ja veieu que ja està tothom col·locat i que anirà presidida per l'alcalde de la ciutat, Fèlix La Rosa, així com el president del Tour, Salvador Tasquer. De la Fundació Princesa de Girona. Ens fa moltíssima il·lusió estar avui aquí a Lleida, compartint una mica amb imatges el que serà Lleida la setmana vinent. Comparteixen aquesta roda de premsa on explicarem tot el programa d'activitats de la setmana que ve. L'alcalde, bon dia, alcalde. Bon dia. O sigui, si vol donar també la benvinguda. Bueno, jo us vull donar la benvinguda amb aquesta presentació als responsables de la Fundació Princesa de Girona. Bàsicament estic expectant perquè, encara que jo sé una mica més que les persones que aquí ens acompanyen, que vull saludar especialment als regidors i membres de la corporació municipal, a la presidenta de la Comissió de Promoció de Ciutat, a la presidenta de la Fundació Soriguer i a tots al meu amic Pablo de Tribu, que ahir vam estar googlejant perquè acaba de tenir més informació de qui era i que era tribu i què significava tribu, i a tots vosaltres. Aviam, jo tinc més informació que la que tenen ells, però estic expectant de conèixer al detall exactament què és el que passarà aquests dies. Però, en qualsevol cas, són propostes inspirades en valors, són propostes pensades amb el creixement i especialment pensant en els nostres joves. I això qualsevol alcalde de qualsevol ciutat del món s'hi ha de sumar ràpidament. A Lleida, només perquè tingueu una dada, quasi 17.000 joves tenen entre 10 i 19 anys i a més, quasi 17.500 tenen entre 20 i 29 anys. Ja són unes dimensions que fan que ens han de preocupar i ocupar precisament no només per les responsabilitats que tenim ara, sinó també pensant de quina manera l'administració i el món empresarial han de treballar en clau de futur. I aquesta és una mica la qüestió. Per tant, en la projecció aquesta Jo Futur hem de ser-hi per dissenyar les estratègies que facin possible que aquesta sigui una ciutat plena d'oportunitats per a aquesta gent jove. Per tant, d'antuvi, gràcies per la vostra assistència i endavant amb la presentació que us vull explicar. Molt bé, gràcies, alcalde. Sí, ara entrarem en detall en tot el contingut de la setmana vinent. Amb nosaltres està també el Jordi Estrua. Bon dia, Jordi. Ell és el director del Tour del Talent, en plena dedicació, equip de la Fundació, i el Xavier Blanco, regidor de Joventut, Educació, Ocupació i altres activitats, i per tant un rol molt important a futur per la ciutat. I com deia l'alcalde, ens acompanya també equip de l'Ajuntament, equip de la Fundació, l'Anna Vallès, patrona de la Fundació, com a presidenta del grup Soriguer i també presidenta de la Fundació Soriguer, i tot el treball en l'eix social i artístic que fan a la ciutat i que participaran de ple aquesta Setmana del Talent, i el Pablo González, fundador i CEO de Tribu, que és una
gran plataforma dirigida al talent jove a tot el territori espanyol i amb els quals vam crear, dissenyar i participem en aquest Tour del Talent. Abans d'entrar a la Setmana de Lleida, jo volia aprofitar per fer 5 cèntims de lo que és la Fundació Princesa de Girona. És molt fàcil, la Fundació neix a Girona fa 15 anys de la mà d'una sèrie d'institucions i patrons fundadors amb l'impuls en aquell moment dels prínceps de Girona i amb un projecte fundacional molt clar que és dirigit a la gent jove en quant al desenvolupament del seu talent. La foto actual de la Fundació és una fundació que ha aconseguit aglutinar l'interès de moltíssimes empreses líders del país. Tenim un patronat de pràcticament 90 empreses líders, amb un eix comú, que no és el capitalitzar el seu valor a borsa, sinó capitalitzar el talent. Aquesta idea d'entre tots treballar per la gent jove d'aquest país i ajudar en el seu camí de desenvolupament del talent i d'impacte, en aquests moments amb la presidència d'honor en mans de la princesa Leonor. Què som i què volem ser? Som una eina o volem ser una eina útil per a la gent jove. Tan fàcil com això, útil amb el seu desenvolupament de la mà d'institucions i d'empreses que puguin tindre una trajectòria més fàcil en un entorn realment complex avui en dia per a la gent jove. La nostra visió és ser una gran comunitat de gent jove amb ganes de liderar el seu propi camí a nivell professional, a nivell de desenvolupament competencial, etc., i que trobin en la Fundació aquest aliat que es preocuparà individualment de cada cas i amb uns valors molt dirigits com són la igualtat d'oportunitats, l'impacte social i la sostenibilitat. Això és el que som. Com ho fem? Molt fàcil, a través d'una sèrie d'activitats que, a diferència d'altres fundacions o altres premis, tenen una activitat permanent tot l'any. Ho fem a través d'una sèrie de programes. Aquí el denominador comú és aquesta idea de generació, on tenim una proposta de valor diferent pels joves del país. Parlem de Generació Propòsit, que és un programa de la Fundació que el que vol és empoderar aquells joves amb aquesta inquietud de generar un impacte social positiu i amb nosaltres poden tindre un desenvolupament competencial, participen d'un campus a la Costa Brava, els connectem, els empoderem i accelerem les seves idees. Generació Docentes és un programa dirigit a joves docents de magisteri. Un altre cop es formen en noves competències en la Fundació de lideratge, emprenedoria, de programació a l'escola i els bequem 4 mesos per anar a l'escola rural a fer un projecte de canvi a l'escola rural, a fer una transferència de coneixement i a recopilar una mica aquest aprenentatge. Generació Talento és un dels programes més grans i d'impacte de la Fundació. En 10 anys han participat més de 10.000 joves en aquest programa, que el que vol és ajudar al desenvolupament professional i competencial dels joves a través d'events, com veurem la setmana que ve, foros del talento, formacions online, presencials, anàlisis competencial i una mentoria individual. Nosaltres tenim un gran valor a través de les empreses del patronat. Tenim una gran xarxa de mentors voluntaris que es posen a disposició dels joves per mentoritzar aquests joves i accelerar la seva carrera professional durant mesos. I Generació Premiados, que aquí és on incubem els premis Princesa de Girona actualment. Són 6 premis que atorguem cada any i que a partir d'aquí generem una comunitat molt activa de premiats de la Fundació. Són més de 70 premiats joves en diferents disciplines, empresa, social, cultural i ara 2 premis en l'àmbit internacional i que participen activament, per això és una generació també, participen activament de les activitats de la Fundació a les escoles i, com veurem, al propi Tour del Talent. Em deia la responsable de l'àrea de premis que tindrem a Lleida la setmana vinent 20 premiats de la Fundació participant en diferents activitats i són joves realment amb històries que inspiren moltíssim. Això són una mica els vagons del nostre tren, el contingut, i el Tour del Talent és aquesta locomotora que ens permet aterrar al territori d'alguna forma i descarregar tot aquest contingut d'una forma intensiva durant una setmana en aquest format del Tour del Talent. El Tour del Talent vol ser una experiència
àmplia, de la mà de la ciutat, de la mà d'institucions, de la mà de col·laboradors, empreses, on els joves de la ciutat puguin viure d'alguna forma tindre un primer contacte amb els programes de la Fundació, però no només amb els programes de la Fundació, sinó amb tota aquella agenda que sabem que els toca i els preocupa, no? Com és el benestar emocional, com són les noves tecnologies, com són les carreres i el canvi del mercat laboral, com és l'àmbit de la cultura, de la música, dels esports, del valor. Tot això és el que despleguem i veurem en format d'agenda. Aquí tenim les xifres del Tour de l'any passat. És la tercera edició del Tour, la d'aquest any. Això va ser l'any passat. Vam començar a Saragossa i vam acabar a Girona, amb més de 23.000 joves participant en les diferents ciutats del Tour del Talent, en 250 activitats i 350 ponents que de la mà de la Fundació es van oferir a participar en aquest projecte. La idea és molt fàcil, el jove és el protagonista d'aquesta agenda, el jove és el protagonista de la ciutat durant aquesta setmana del talent. Evidentment, en una setmana no pots solucionar tots els problemes, però sí que pots arribar a molts joves, pots inspirar molts joves o pots marcar el futur, no? Perquè tots sabem que a vegades una bona xerrada, un bon col·loqui, escoltar algú que t'explica la seva història pot impactar moltíssim en la teva carrera personal i professional. Per aquest any, per aquesta tercera edició del Tour del Talent, un tour que ve carregat de novetats en quant a contingut, això el Jordi ens ho explicarà amb tot el detall, però també en quant a format i en quant a disseny. Aquest any hem volgut començar amb tota la força el Tour a Catalunya, de la mà, en aquest cas, de la ciutat de Lleida, i agraïts un altre cop a l'oferiment de la ciutat i a la predisposició i aquest lideratge per convertir la ciutat de Lleida en la capital del talent durant aquesta setmana. La nostra idea és poder extendre les activitats de la Fundació més enllà de l'àmbit que ha sigut més natural, com ha sigut Girona i Barcelona, i poder arribar amb aquesta proposta de valor a tots els joves de Catalunya. I a partir d'aquí fer un itinerari, 4 diferents etapes, com si fos una volta ciclista, però dedicat als joves, on passem per Salamanca, per Càdiz, per Santander, i acabem a Madrid amb un event algo diferent, més curt i molt vinculat a aquest Premi Internacional nou que comentava abans. A cada ciutat reunim el jurat de cada una de les categories dels Premis Princesa de Girona. A Lleida reunirà el jurat de Crear Empresa i convidarem els 5 finalistes. Tenim més de 300 candidatures de joves que s'han postulat com a futurs Premis Princesa de Girona. Hi ha una secretaria tècnica que fa un screening i convidem els 5 finalistes a que tinguin l'oportunitat de conèixer el jurat, d'interactuar amb el jurat, i en viu i en directe en també la primera edició del Princesa de Girona Congress Fest coneixerem quin és el guanyador aquest any del premi. Un cop proclamats tots els Premis Princesa de Girona a les diferents ciutats, això ens dona en la situació de poder ja preparar el que és la cerimònia de premis, d'entrega de premis, que com sabeu fem a Catalunya i que l'any passat vam tornar a fer a Girona, a Caldes, i aquest any seguirem amb aquesta intenció, donat a més que complim 15 anys, serà el 15è aniversari de la Fundació Princesa de Girona i per tant volem un acte on més que mai els joves puguin participar d'aquest acte, d'aquests 15 anys de passat i molts més anys de futur dirigit a la gent jove. Per acabar ja la meva part, com deia, la Fundació és molt fàcil d'explicar. La Fundació el que fa és posar el jove al centre de totes les seves activitats durant l'any a través dels diferents programes, premis, beques també, o d'una forma intensiva durant aquest Tour del Talent, i de la mà d'empreses, institucions, col·laboradors, crear la millor proposta de valor per a aquests joves, perquè aquests joves puguin desenvolupar, capitalitzar el que dèiem abans, el seu talent i transformar-lo en temes de carrera professional i d'impacte social per tots. Això és una mica el que és la Fundació Princesa de Girona, el per què i no el què del Tour del Talent, que és aquesta aproximació que nosaltres fem amb tots els programes i totes les activitats a tot el territori. I ara el Jordi, partint d'aquí, ens explicarà amb més detall
quina és aquesta agenda tan extraordinària que tenim preparada per la ciutat de Lleida començant dilluns que ve a les 9 del matí. Moltes gràcies, Salva. Molt content d'estar aquí per explicar-vos què fem amb el Tour. I com deia el Salva, d'alguna manera el Tour no seria possible sense tot un conjunt d'empreses, institucions, entitats que ens ajuden al llarg de totes les diferents parades. Jo volia posar aquí en valor tot el suport que estem tenint dins de la parada de Lleida. Lleida és possible gràcies al suport no només de la Paeria i de moltes institucions que són aquí presents, sinó també d'empreses, universitats i altres entitats que ens estan donant suport i d'alguna manera aquí volem agrair tot aquest esforç i aquesta col·laboració que ens permet tenir una agenda tan potent. Veiem aquí, com deia el Salva, la part de Soriguer, Vallcompanys i tantes empreses com Ilerna també que estan aquí i ens estan donant molt suport en tota l'agenda que desenvolupem. A nivell de què fem en el Tour, intentem que sigui una cosa molt, d'alguna manera, que permeti permear dins de la ciutat, d'alguna manera que sigui present a molts llocs, i aquí tenim més de 14 llocs on passen coses al llarg de la setmana, també un agraïment a tota la disposició dels equipaments que s'han posat a disposició per poder fer el Tour, i el que intentem és que en aquestes coses passin coses, i passin coses per als joves, i perquè passin coses per als joves ho hem de fer d'una forma diferent. Hem d'intentar fer formats més innovadors, uns continguts que es connectin més amb els joves, i aquí és on comptem amb la inestimable ajuda de Tribu, que és el nostre col·laborador. Aquí vull cridar, Pablo, por favor, pasar al castellano para que nos poder de alguna manera transmitir la importancia de Tribu, y te iba a preguntar por qué es importante para vosotros, cuál es vuestro rol y cómo veis el Tour como una pieza estratégica dentro de vuestro quehacer. Bueno, pues lo primero es muy buenos días a todos y a todas. Prometo que el año que viene ya habré aprendido a hablar catalán, con lo cual volveré sin duda alguna, no hablando en castellano, sino también, como decía, en catalán. Como decía, muy buenos días y muchísimas gracias no solamente a la Fundación, por supuesto, nuestro partner en toda esta aventura, sino también al Ayuntamiento y a todas las instituciones y organizaciones que hacéis posible que esta primera parada de esta tercera edición del Tour ocurra aquí en esta maravillosa ciudad. La verdad que para nosotros como Tribu, como podéis ver aquí, llevamos ya más de casi 10 años trabajando desde que nacimos con un propósito muy claro, que no es otro que en un momento como el que estamos viviendo, cada vez más complejo, más desafiante, donde yo creo que todos sentimos que vivimos en un constante momento histórico, si no es por una cuestión es por otra, en cualquiera de los ámbitos en los que nos movamos, y esto yo creo que, como siempre pasa con las grandes crisis a lo largo de la historia de la humanidad, pues desgraciadamente siempre tiene un impacto muy negativo y muy directo en las nuevas generaciones, que no solo es cuestión de futuro, sino también de presente. Por eso, como decía, desde hace ya 10 años nacimos con la ambición de impulsar el talento a todos los niveles, con el objetivo de entre todos poder conseguir que el que todos tenemos, ese talento que todos llevamos dentro, pueda florecer de la mejor manera y sobre todo aportar cuanto más mejor a ese futuro que entre todos tenemos la responsabilidad y también la oportunidad de poder construir. Algo que hacemos brevemente, por un lado movilizando a través de iniciativas como precisamente el Tour del Talento y otras muchas cuestiones que impulsamos, y por supuesto no solamente movilizando, sino transformando, trabajando, como podéis ver aquí, con cientos de organizaciones públicas y privadas para garantizar que ese talento de verdad tenga el lugar adecuado. La verdad que para nosotros, desde el momento cero que la Fundación Princesa Girona se cruzó en nuestro camino, yo siempre escucho hablar mucho a los premiados, de cómo les ha cambiado la vida el formar parte del ecosistema de la Fundación. Para nosotros ha sido exactamente lo mismo, como partner de este proyecto tan bonito y sobre todo tan necesario, como siempre decimos, poder ser parte de esta aventura y conseguir cada año recorrer cada pequeño rincón de este país y de alguna manera promover el talento de esas nuevas generaciones que tenemos un papel tan importante, es la mayor oportunidad que podríamos haber tenido. Somos conscientes de que queda muchísimo por hacer, muchísimo, que todavía queda mucho talento que despertar, mucho talento que potenciar, mucho talento que conectar y sobre todo mucho talento que demostrar en una ciudad, en un país como este, y por eso, desde luego, para nosotros sumarnos a esta iniciativa y compartirla junto a la Fundación es todo un lujo. Compartimos valores, compartimos propósito, compartimos esencia y sobre todo una visión de futuro, y creo que eso es lo que hace que cualquier iniciativa, cualquier aventura que dos organizaciones se propongan, pues desde luego tenga sentido. Y si a eso le sumamos a la ecuación que organizaciones como este ayuntamiento, como muchísimas empresas locales y también nacionales se sigan sumando cada año, pues hace que no solo tenga sentido, sino que además tenga impacto, que es lo que de verdad buscamos con todo lo que estamos haciendo. Desde el principio, como decía, y pasando un poco a lo que estamos de alguna manera impulsando y trabajando en este Tour del Talento, como bien comentaban Salva y también Jordi, tenemos muy claro una cosa, y es que al final tiene que estar pensado por y para la gente joven, si no, no tendría ningún tipo de sentido. Y esto no solo pasa porque de verdad seamos capaces de engancharles, enamorarles con la
propuesta que tengamos, sino que sobre todo lo más importante toquemos aquellos temas que de verdad preocupan y ocupan a las nuevas generaciones, que de verdad este tour sea útil para cualquier joven y sobre todo, como siempre decimos, que nadie se quede fuera. El Tour del Talento tendrá éxito si conseguimos que llegue a cualquier joven, sea lo que sea, haga lo que haga y quiera lo que quiera, y ese realmente es el propósito que nos une a todos los que estamos detrás. Aquí podéis ver a uno de los principales 5 grandes ejes, ¿no?, que tenemos para esta nueva edición, esta tercera edición del Tour del Talento, toda la parte fundamental que trabajamos de salud y sobre todo de bienestar integral, muy importante para nosotros, toda la parte que tiene que ver, como veis, ¿no?, con toda esa parte de sostenibilidad, en un mundo tan cambiante, trabajar en esa conciencia, ¿no?, del planeta que tenemos y de cómo trabajarlo cada día mejor es fundamental para esta generación. Por supuesto, toda la parte que tiene que ver, ¿no?, y esto es muy importante para nosotros, con toda la parte de propósito e impacto social. No estamos aquí de paso, tenemos que dejar esa huella y marcar la diferencia, y por supuesto, y no por ello menos importante, toda la parte de empleo y por supuesto de emprendimiento, dar oportunidades reales que permitan que el talento llegue tan lejos como quiera. Y esta es realmente para nosotros la clave, no solamente del éxito, sino del valor que queremos seguir aportando año tras año en cada ciudad que este tour recorre. Además de esto, como podéis ver aquí un poco la agenda, ¿no?, que tenemos preparada para esta edición, concretamente aquí en la ciudad de Lleida, 5 intensos días que desde luego no van a dejar a nadie indiferente, no solamente a los jóvenes, esto lo adelanto también para todos, y queremos de verdad que, como decía antes, ¿no?, y recogiendo un poco las palabras del alcalde, queremos que la ciudad se convierta en esa capital del talento joven, que de verdad ponga en valor no solamente el presente, sino el futuro de todas esas generaciones que tienen la oportunidad desde Lleida para el mundo de conquistar todo lo mucho que quieran. Y esto es tremendamente importante para nosotros. Tenéis un poco, como veis aquí, ¿no?, todos los grandes ejes, que ahora también comentaremos más en detalle, sobre todo con ese gran epicentro que será ese Congress Fest, el martes de la semana que viene, quedan muy pocos días, y como veis, ¿no?, pues un montón de contenidos con una serie de formatos que también hemos trabajado muy mano a mano con la Fundación, y ese es el objetivo, ¿no?, y gran parte del valor que queremos seguir aportando desde Tribu, el conseguir que no solamente aporte, sino que además también enganche, entusiasme e ilusione a todos los jóvenes que van a participar. Por eso hay que huir de esos formatos más tradicionales y conseguir de verdad que sea lo más interactivo, participativo, gamificado, y que de verdad el joven sea el protagonista, que viva esta experiencia y pueda sacar el máximo provecho de todo lo mucho que va a vivir durante la próxima semana aquí en Lleida. Muy bien, si te parece, Pablo, vamos a ir repasando algunas actividades, que como hay mucha actividad. El lunes, por ejemplo, empezamos con lo que es el Foro de Desarrollo de Talento, Congreso d'APD, que en aquest cas el farem aquí, a la sala de Leandre Cristòfol. Dilluns al dematí, on líders empresarials estaran compartint amb els joves perspectives de futur, quins són els reptes de l'ocupació en què s'enfrenten els joves, oberta tant per joves com a futurs professionals. I si us heu d'apuntar, us suggereixo que ho feu ràpid perquè estem pràcticament a punt de tancar ja inscripcions. Tenim molt bona rebuda. Tenemos también, en este caso, Congress Fest, como bien decíamos, que és l'acte principal, que el farem en aquest cas a l'Auditori Gran de la Llotja, on aquí, entre d'altres coses, tindrem actuacions en directe, tenim l'Alfred Garcia, si no el coneixeu, artista, OT, cantant, tocarà amb la seva banda en directe, coneixerem el testimoni de primera mà de premiats de la Fundació, tant com l'Usman Omar, com Rafael Jordà o l'Elisenda Bou, que explicaran la seva perspectiva i el seu projecte, que són realment molt encomiables, en una intervenció vinculada també amb actuacions musicals d'artistes, que crec que us agradaran molt. Tot això passa durant dimarts al dematí i en la part final del dia coneixerem el guanyador o guanyadora del Premi Crea Empresa 2024. És important també dir que en aquest acte, tan bon punt anunciem el guanyador, s'obre la candidatura, el procés, diguéssim, de recepció de candidatures per als Premis Crea Empresa 2025. Tenim una xerrada dimarts a la tarda acabat el Congress Fest de Lluís Bassat, gran publicista, també un patró de la Fundació i que ens suporta en moltes activitats, que el tindrem aquí a l'auditori d'Enric Granados fent una conferència parlant de la creativitat, crec que una bona oportunitat per sentir-ho en primera persona. I tot just després, en el mateix auditori d'Enric Granados, tenim de la mà del Teatre Real, una entitat que ens acompanya al llarg del tour, amb qui col·laborem estretament, un concert de la mà del seu programa Crescendo, de Fundació Amics del Teatre Real, on joves promeses del cant líric estaran fent un concert també gratuït a l'Enric Granados. També us recomano que pugueu venir i fer el doblet, Lluís Bassat i Enric Granados.
També tenim, en aquest cas, fem concerts educatius d'un programa que tenim Amplificarte, que parla de benestar emocional i de com la música ajuda els joves a expressar emocions i a desenvolupar el llenguatge que els permeti expressar les seves emocions. I això ho fem al llarg de diferents escoles i ho fem amb molt èmfasi el dilluns a la tarda a Ilerna. Contem aquí també agrair la participació d'Ilerna en això i ho fem també de la mà de la Fundació Soriguer, que ens està donant suport en l'execució d'aquesta iniciativa al llarg de tota la setmana. També aquí agrair-los profundament. I això també passa, com deia, no només a Ilerna, sinó passarà també a diferents escoles. També tenim, en aquest cas, a Ilerna, dimecres al dematí, una trobada amb premiats, on premiats de la Fundació i Premiats Princesa de Girona venen a explicar els seus projectes en una xerrada interactiva on podran intercanviar opinions amb els joves que hi assisteixin. I també tenim el dimecres de la tarda a la Universitat de la mà de Josep Coll, que és fundador i cofundador de dues de les empreses o de les startups amb més potencial de creixement, segons Expansió, de l'últim report de la setmana passada, on explicarà d'alguna manera quins són els errors i els encerts a l'hora de poder crear una empresa amb un fons inicial de 3.000 euros. Tot això vinculat amb els valors del rock and roll. Crec que també pot ser molt interessant. Tenemos también las talent sessions que hacemos tanto miércoles por la mañana en la Escuela del Trabajo como jueves por la mañana en la Universidad de Lleida, donde el miércoles hablamos de empleabilidad, en este caso de la mano de muchas instituciones, como es AECOC, como es CaixaBank Dualiza, como es Instituto FP Empresa, que nos ayudan para hablar en este caso de cara a los jóvenes de cuáles son las oportunidades laborales y la importancia de la FP, por ejemplo, de la orientación profesional, y el jueves para hablar de bienestar emocional. Pero de nuevo, queremos que esto sea muy dinámico, cercano, que conecte con los jóvenes y hemos trabajado muy mucho para que sean contenidos especiales. Y aquí, Pablo, ¿tú qué puedes aportar? Justo, sí, sobre todo es muy importante, aunque tenéis toda la información, ¿no? Porque sé que esto es mucho contenido en directo y es difícil de retener toda la información, por supuesto, en la página web, pero como bien decía Jordi, al final estas dos sesiones, las dos grandes talent sessions que vamos a organizar y que estamos conjuntamente organizando desde la Fundación iTribu, como bien adelantaba, vamos a ir tocando cada uno de los diferentes temas que de alguna manera adelantaba al principio, ¿no? Esos 5 ejes que queremos que aborden durante el Tour del Talento, y muy importante además también, apelando a lo que decía ahora mismo, ¿no? Que es el tema del formato, no solamente sesiones donde podamos ser muy inspiradores y llegar, ¿no? Y de alguna manera trasladar mensajes importantes que creemos que tienen que ser conscientes los jóvenes de hoy en día, sino también la propia dinámica que podamos potenciar para que sea lo más gamificado posible y sobre todo los jóvenes puedan ser muy protagonistas. Esto lo conseguimos con diferentes herramientas, no solamente digitales, que nos permiten en directo poder, ¿no? Testar y controlar, por así decirlo, esas sensaciones, esas emociones, esa información que tienen los jóvenes y poder tener en tiempo real feedback por parte de todos ellos y también hacerles, como decía, muy partícipes de toda la experiencia. Cada una de estas diferentes sesiones y dinámicas, que repito, toda la información estará en la página web, tanto de estas como de las anteriores, van a ir tocando diferentes temas con el objetivo de que, como decía al principio, bueno, pues estés en el punto en el que estés como joven, te plantees como te plantees la vida y tengas las inquietudes que tengas, puedas encontrar en cada una de ellas, por así decirlo, un contenido que te pueda aportar valor de maneras diferentes, ¿no? Esa es la parte más importante que estamos trabajando con estas talent sessions y que queremos que sean un poco ese punto central, ¿no? Que ayude al desarrollo personal y profesional de todos los jóvenes que en este caso van a tener la oportunidad de vivir esta experiencia en la ciudad de Lleida la semana que viene. Repito una vez más, es importantísimo, como decía, toda la información estará publicada para que todos los que estáis aquí y toda la gente a la que queráis hacer llegar esto, porque queremos que llegue a toda la juventud de esta ciudad, pues puedan disfrutar totalmente y de manera gratuita todas las muchísimas actividades, que no son pocas, como podéis ver, que hemos preparado para la semana que viene. Aquí mencionar, por ejemplo, vinculado con lo que decía Pablo, las sesiones, vais que hay 5 o 6 sesiones de 30 minutos cada uno, muy corto, muy rápido para conectar con los jóvenes. Aquí también en la empleabilidad aprovechamos colaboración con Cámara de Comercio, ¿no? La Cámara de Comercio de Lleida, y hacemos una pequeña feria de empleo en las que los jóvenes van a tener la oportunidad de conocer 6 o 7 empresas y poder charlar con sus responsables de recursos humanos. I el viernes cerramos una sessió en el pavelló Juanjo Garra on parlem d'esport i futbol. Alternem la pràctica esportiva amb partits no competitius, però en diferents escoles i entitats de Lleida estaran jugant a futbol sala en format Kings League i combinem amb xerrades inspiracionals vinculades amb el món de l'esport i del futbol, però no tant per parlar del futbol en si, sinó per parlar o bé de valors com pot ser l'ensenyament i la formació, de la mà de Club Futbol DAM, per exemple, que venen de Fundació DAM a explicar aquest projecte, o com parlar d'innovació, en aquest cas Infojobs, per parlar del seu projecte, no? De com li donat un tomb i com han fet una aposta decidida per Kings League, en aquest cas, o per parlar, en aquest cas, amb Albert Riba, de la sort del fracàs, no? Com el fracàs, d'alguna manera, és una cosa que és necessari, del qual se'n poden treure lliçons que siguin positives, i comptarem també amb el testimoni dels responsables de Fem Base i Lleida League, que parlaran del que està passant.
I tota la part esportiva, amb la que comptem una altra vegada, amb tota la col·laboració de Lleida, aquí de la regidoria de Cultura, Esports, va vinculada amb una grandíssima oferta cultural, que ara deixaré al Xavier que la pugui explicar, però posant en valor que, entre altres coses, es dona la circumstància que aquí a Lleida comptem no només amb la forta aposta de Fundació Soriguer per l'art, sinó que tenim l'exposició de Juan Zamora, que és un dels premiats de la Fundació. És espectacular. O sigui, tenim l'oportunitat de veure-la a Neui, però és que a més es dona la circumstància que tenim visites guiades per ell. Llavors jo em declaro fan de Juan Zamora, perquè realment quan un interacciona amb ell és espectacular el que fa i el procés creatiu que segueix. Llavors aquí sí que us recomano, entre moltes d'altres, poder anar a les visites guiades que està fent durant la setmana. Tots els dies pràcticament té una visita guiada i aprofitar tota l'agenda cultural, que aquí sí que, Xavier, m'agradaria que puguis explicar tot el que fem. Moltes gràcies, Pablo. Bon dia, merci Jordi, regidors, col·laboradors, bon dia. Doncs l'Ajuntament de Lleida participarà activament a Tour Talento amb un extens programa d'activitats que ja ens ha fet 5 cèntims, el Jordi i el Pablo, i des de la Regidoria de Joventut, Educació i Ocupació i des del conjunt de l'Ajuntament hem treballat per aprofitar aquesta oportunitat que ens brinda la Fundació per conèixer el nostre talent i el patrimoni que a la vegada posem a la disposició dels joves de Lleida eines per millorar la seva ocupabilitat. Entre les activitats directament organitzades per la Paeria voldria destacar, com has dit abans, l'equació talent i el futbol i la Kings League, que ens faran vibrar amb aquesta sessió. El dia 26 de gener es tracta d'una iniciativa que neix de la Regidoria d'Esports en col·laboració amb Lleida League, que permetrà unir l'esport i l'espectacle i participaran alumnes de quart d'ESO de les diferents escoles de la ciutat i en el pavelló de Juanjo Garra. Ens endinsarem en una nova manera de viure l'esport, alineada com ho viuen els joves. Noves propostes que generen a la vegada noves oportunitats d'ocupació amb la participació del Club de Futbol d'AM i a més amb Infojobs. La música també tindrà accent lleidatà, des de la Regidoria de Joventut i organitzant un concert amb els grups emergents que tenim als Bucs d'Assaig. El divendres 26 de gener al vespre tindrem 3 formacions musicals de diferents estils, rock, metal i punk, que oferiran cançons pròpies i versions d'altres autors. Els Bucs d'Assaig ara són un bressol d'aquest talent i que ens podrà i ens proposa apropar aquests grups i comprovar el divendres aquests concerts, el talent que tenen. El Tour també ens permetrà posar en valor i compartir el ric patrimoni cultural de la ciutat de Lleida i amb aquest objectiu s'han programat diverses visites guiades, alguna ja ens has fet menció, que els joves participants podran conèixer espais com el dipòsit del Pla de l'Aigua, que compten amb un alt valor patrimonial. És una de les visites més recomanades pels experts per al públic jove. També forma part del programa per a joves la visita guiada a l'exposició Salvador Seguí, el noi de Sucre, que és una mostra que ens ofereix totes les oportunitats de conèixer de prop Salvador Seguí, un dels líders més destacats del moviment sindicalista de Catalunya de principis del segle XX. La cultura popular i la tradició també formen part de l'eix cultural que ens ha proposat des de la Paeria per als joves amb la visita a la Casa dels Gegants, amb la col·lecció dels elements més destacats de la cultura tradicional de la ciutat, gegants, capgrossos, els cavallets o les trampes del penó, a banda dels capgrossos, estaran a disposició dels nostres joves. El Centre d'Art de la Panera, també referent d'art contemporani a Lleida, s'incorpora a la programació del Tour amb les exposicions que té actualment programades, entre les quals destaca la Velazcona. Són alguns dels exemples i que esperem que els joves s'engresquin a aprofitar les múltiples opcions culturals, motivacionals d'ocupació que ofereix aquest Tour i durant que aquesta setmana Lleida acollirà tot el talent destinat i dirigit sobretot als joves. Així que moltes gràcies i espero veure-us a tots i que engresqueu a tots els joves a qui participin i puguin gaudir d'aquesta motivació i d'aquesta engegada de posada en marxa del talent. I res, passo la paraula. Molt bé, Xavier. Gràcies, Jordi, Xavier i Pablo, per compartir l'agenda. Com heu vist, una agenda molt
Molt completa, per nosaltres és un repte, ho fem amb moltíssima il·lusió. El Tour del Talent al final són 25 dies d'activitat que fem per diferents ciutats i és tot un repte per una fundació petita, com som nosaltres, però de molt impacte. I jo crec que alcalde la liarem bona la setmana vinent amb tota aquesta programació. El Foro del Talento, la Fèria del Talento, el Congress Fest, les Talent Sessions, actuacions musicals, el teatre, el Lluís Bassat, la Kings League, música pop amb la qual treballem el benestar emocional, però també rock alternatiu, i jo crec que la gent jove de Lleida que s'animi a participar, i com ha dit el Jordi, ja tenim moltes sessions que estan quasi plenes, però animem a acabar d'omplir totes les sessions, podem gaudir d'una gran setmana del talent aquí a Lleida. I alcalde, si vol dirigir-nos unes paraules finals de tot el que passarà aquí. A més, ha anat amb una velocitat extraordinària, però els pròxims dies demano una mica de disfrutar, que disfruteu cada un dels esdeveniments que se celebren i que puguem, lògicament, participar amb intensitat d'aquest talent, d'aquest tour i d'aquesta activitat que ens heu programat entre tots i totes. A mi, us estava escoltant i estava un pèl emocionat, perquè aquesta presentació l'estem fent aquí a la llotja. La llotja es va concebre com un espai de trobada, un espai de diàleg, un espai de transferència de coneixement, un espai de gaudi, un espai de promoció del talent, un espai que, a més, fixeu-vos, esteu assentats i assentades mirant la Seu Vella, que és un dels principals referents que té aquesta ciutat, com ho és la llotja també, un espai de diàleg. I jo entenc el Tour del Talent amb aquestes dimensions, el diàleg, el talent, la divulgació, la promoció de valors. I em quedo amb aquestes coses. La primera, ressenyar una cosa que a vegades passa desapercebut. Quan se va organitzar el nou govern municipal de la ciutat, es va alinear la regidoria de joventut, d'educació i d'ocupació. I això no és menor, es va fer volgudament, perquè creiem que un dels grans reptes que tenim com a administració local, i segurament tots els governs del món, tenen aquesta missió d'alinear a la gent jove, preparar-les, educar-les, formar-les i sobretot després que tinguin aquesta oportunitat de trobar un projecte professional, personal de futur. Per això vam fer aquesta alineació, joventut, educació i ocupació. I avui esteu presentant un projecte que va amb aquesta clau. Estem pensant en la gent jove, estem pensant de quina manera podem fer-los descobrir coses, de quina forma sobretot els preparem per afrontar un millor futur. I per mi això és emocionant. I sobretot també perquè hi ha una dimensió que tampoc no pot passar desapercebuda, que és el tema del benestar emocional de la nostra joventut. Clau, la pandèmia ens ha afectat a tots, però especialment a la gent jove que necessiten que les administracions donem suport a iniciatives com aquesta, que també pensen en aquesta dimensió més personal, que és treballar en millorar el seu benestar emocional. Per tant, insisteixo, acabo com he començat, però un alcalde, estic convençut que els alcaldes i alcaldesses de les altres ciutats que també han acollit i acolliran sessions del Tour del Talent, estan lògicament implicats en el projecte perquè és una causa justa. I com que és una causa justa, hem d'estar presents. Moltes gràcies per la feina que heu fet, per la feina que ens plantegeu fer, i animo a tothom que hi participi obertament de les activitats. No sé si m'atreviré massa jo amb això de la Kings League i aquestes coses, però està molt clar que estem utilitzant el llenguatge que la nostra gent jove entén, la música, l'esport, etc. Per tant, felicitats i esperem que tinguem una molt bona i molt intensa setmana i a disfrutar-la. Segur. La gaudirem amb tota la calma durant aquesta setmana i gràcies un altre cop pel recolzament que hem trobat a la ciutat. Com diem sempre a la Fundació, la raó de ser és posar el jove com a protagonista d'aquesta setmana, accelerar i mostrar un camí nou a vegades per a aquesta gent jove, i a partir d'aquí també la ciutat
pot agafar aquest embrió del Tour del Talent i, per què no, a futur liderar aquestes setmanes del talent jove en base de l'aprenentatge d'aquesta setmana, que és el que a nosaltres com a fundació ens faria la màxima il·lusió i, com diem sempre, un jove que necessita la nostra ajuda, un jove que té un mercat laboral complex, amb uns nivells d'atur significatius. L'alcalde ha comentat el tema del benestar emocional, han augmentat els ratis de problemes a les escoles un 40%, o sigui, no és algo banal, sinó és algo realment fonamental per a aquesta generació Z i aquesta generació alfa, que al final és a qui ens dirigim a través dels programes de la Fundació i d'aquest Tour del Talent. Molt bé, doncs agraïts, alcalde, un altre cop, Jordi, Xavi, Pablo, i encantats de recollir ara qualsevol pregunta que tingueu per qualsevol de nosaltres. Sí, jo, Jordi, li volia comentar, si ens pot resumir, per la gent que no sàpiga de què va el Tour del Talent, què passarà la setmana que ve a Lleida, per qui va dirigit, en forma de resum, si ens pots dir, sisplau, això, què és el que pretén, què és el que passarà aquesta setmana que ve a la ciutat de Lleida. Molt bé, hi ha tot un seguit d'activitats pensades per joves d'entre 17 i 35 anys, però no és excloent per gent més gran que vulgui venir en alguna de les activitats. I hi ha activitats de tota mena, que parlen d'empleabilitat, que parlen de benestar emocional, que parlen de salut, que parlen d'esport, que parlen de propòsit. Hi ha tants tours com joves, perquè poden entrar a la nostra web, www.tourdeltalento.org, i inscriure's gratuïtament a les activitats que vulguin. I cada jove pot triar el seu propi itinerari, com si diguéssim. Quin és l'objectiu d'aquestes jornades, d'aquesta setmana? Donar als joves eines que els hi permetin reflexionar, aprendre coses noves, veure les coses d'una altra manera, debatre temes d'actualitat i d'alguna manera obrir la mirada i donar a conèixer també talent, activitats i entitats tant de la Fundació com de Lleida. Hi haurà una persona premiada, quedarà una persona premiada com a talent 2024 a Lleida, o això és al final del Tour? No, aquí es fallarà i sí hi haurà una noi o noia que serà reconegut amb el Premi Crea Empresa 2024. I això passarà el dimarts 23 aquí a la Llotja, al llarg del que l'anomenem Princesa de Girona Congress Fest. Gràcies. Més preguntes que tingueu i que sàpiguem Respondre? Que estarem encantats de respondre. Quin paper juguen els aliats estratègics com Tribu? Perdó. Quin paper juguen els aliats estratègics com Tribu i els patrocinadors de l'esdeveniment? Bueno, per nosaltres ho són tot, perquè com a fundació, dèiem, nosaltres som una fundació relativament petita, som un equip de 14 persones apassionats per treballar per la gent jove, però no podríem fer cap projecte si no fos de la mà de les empreses del patronat que participen en el seu territori del projecte, dels aliats com Tribu, amb els quals vam dissenyar tot aquest projecte, els continguts, la promoció, la comunicació. Ha sortit aquí també Code, és un partner nostre amb el qual aprovem als joves la programació a les aules, o Art House Academy, que és una acadèmia de música pop que treballa uns valors molt propers a la Fundació, com és el benestar emocional a través d'aquesta música, col·laboradors locals, com hi han sortit, com Ilerna i altres entitats, que ens proporcionen aquest contingut. Al final és impossible arribar a una proposta de valor de 250 activitats i 350 ponents que participen en aquest disseny del Tour si no fos de la mà de col·laboradors, empreses i institucions. Ho són tot. Molt bé, gràcies. Quants joves participaran a Lleida en aquesta setmana? Quants joves hi haurà que participaran? S'espera, es preveu? Esperem veure-ho al final. Nosaltres calculem que sobre els 5.000 joves, sí, 4.000... Això ho sabem, depèn de quan acaben les ciutats, però normalment contem entre 3.000 i 5.000 joves per parada, més o menys. És el que l'experiència ens demostra. És significatiu la dimensió, i això és el que acumula a diferents ciutats aquests 25.000 joves, i les xifres estan bé, són importants, però jo sempre em quedo amb les històries individuals. Si d'aquests 5.000 joves que participen, o 4.000, hem arribat realment a connectar, a fer clic amb algun jove de forma individual, a 10 joves, a 100 joves, han descobert alguna cosa nou, s'han inspirat, han fet una reflexió que no haguessin fet mai, perquè nosaltres tenim moltes d'aquestes històries, i molts joves, inclús en situacions emocionals complexes, que gràcies a una bona xerrada, que gràcies a conèixer la història d'un premiat, que gràcies a connectar a través de la música amb el seu interior han trobat un full de ruta nou. I em quedo no amb aquests 5.000, sinó igual em quedo amb aquests 10 o 100 joves que realment
s'impacten substancialment. A dia d'avui, quin és el nivell d'inscripcions? Mira, comptem, més o menys, estem de l'ordre de 2.500 inscrits al llarg de tota la setmana. 2.500, sí? Més o menys, això és a dia d'avui les inscripcions que portem al llarg de tota la setmana, que vindria a ser més o menys aquest 40-50% del que preveiem. Hem trobat una bona resposta, comptant que sempre en el món dels events tens una curva asindòtica els últims dies, a partir de l'última setmana, però com dèiem, tenim activitats, l'activitat del Foro del Talento, el mateix Congress Fest i moltes activitats quasi plenes en aquest moment. I suposo que per inscriure's a la web i t'inscrius, no? Sí, la web pots escollir la sessió, sempre tot el que fa la Fundació és evidentment gratuït i et pots inscriure a nivell individual o a nivell col·lectiu com a escola. El Tour del Talent ens permet apropar-nos també a moltes escoles i que puguin participar com una activitat d'escola, que normalment no és el cas dels programes, i per això és un projecte tan important per la Fundació i per les escoles, per viure un dia diferent. Hi haurà presència de Casa Reial? No ho tenim confirmat en aquests moments, estem treballant en aquesta direcció. He de dir que tant fa 2 anys com l'any passat ens van acompanyar a totes les ciutats del Tour i, per tant, tot indica que anirem en aquesta direcció i de tindre aquesta presència, l'acte central seria aquest Princesa Girona Congress Fest que faríem dimarts amb la participació de música premiats i que acabaríem amb la proclamació del Premi Empresa Jove Crear Empresa aquí a Lleida. Estem parlant de la princesa. Perdona? La princesa o la reina? Bueno, a data d'avui no ho sabem. La princesa és molt difícil perquè ella té les seves obligacions formatives. Ella està aquí a prop, a Saragossa, en la seva formació militar. Fins ara la princesa participa amb nosaltres, o ha participat amb nosaltres sempre al voltant de la cerimònia de premis, realment d'una forma intensiva, però sempre al voltant d'aquest event que fem normalment al juny i al juliol. L'any passat va estar amb nosaltres a Caldes, a la ciutat de Girona, a la Seu, al Bulli, l'any passat al Museu de Figueres coneixent l'obra del Salvador Dalí, més enllà de presidir la cerimònia de premis. Però fins ara, ja sigui per la seva formació que va tindre fora d'Espanya o per la seva formació, encara no ha pogut participar de ple en altre tipus d'activitat que fem amb la Fundació durant tot l'any. I per tant, hi ha la possibilitat que vingués la reina, pregunto. Quan esteu negociant... Sí, fins ara sempre ens ha acompanyat o el rei i la reina o un dels dos en totes les ciutats i estem treballant en aquesta direcció a falta de que sigui la pròpia Casa Real que confirmi l'agenda final, que com sabeu ells ho fan normalment a final de setmana, cara a la setmana vinent, que és quan tindrem la confirmació final, si tenim la reina aquí a Lleida amb nosaltres el dimarts proper. Ells participen de ple amb el projecte, amb l'activitat fundacional, coneixen tots els premiats i és evident que la seva presència ens dona un impuls addicional a aquest projecte. No sé si teniu alguna pregunta més. Si us sembla, ho deixem aquí, agraïts per la vostra presència i a gaudir tots amb calma i amb intensitat de la Setmana del Talent la setmana que ve a la ciutat de Lleida. Gràcies. Molt bé. Moment en què acaba aquesta presentació del Tour del Talent del 2024. No s'ha confirmat la presència de cap membre de la família reial, tot i que s'ha deixat, podríem dir, bastant la porta oberta que pugui ser així. Recordem, fins ara s'han inscrit unes 2.500 persones a les activitats que acollirà Lleida la setmana vinent en diferents indrets de la ciutat i això significa el 50% de les inscripcions que hi ha fins ara.
Veurem si podem parlar amb el president de la Fundació, el Salvador Tasqué, o amb l'alcalde Fèlix La Rosa, que s'estan acabant de treure el micròfon de la presentació, i si me'l poden portar aquí al cel, li farem un parell de preguntes. Per què s'ha escollit Lleida per iniciar aquest Tour del Talent del 2024, que, com ja s'ha dit, recorrerà diferents indrets de la ciutat, començant per Lleida del 22 al 26 de gener, i que seguirà per altres indrets de l'estat espanyol com Santander, Cádiz, Salamanca, i acabarà a Madrid. Precisament podem parlar amb l'alcalde Fèlix La Rosa, que el tenim aquí al costat. Alcalde, què tal? Bon dia. Molt bon dia, Ricard. Imagino que és un plaer, no?, poder acollir aquest tipus d'activitats aquí a la ciutat. Bueno, jo penso que focalitzar una setmana a la ciutat de Lleida pensant en aquests 2.500, 3.000 joves que participaran de les activitats en les que parlarem d'educació, que parlarem d'ocupació, que parlarem de joventut i de reptes. Bueno, jo crec que és molt estimulant i Lleida és una ciutat extraordinària per organitzar esdeveniments d'aquestes característiques i estic molt content. Què va pensar, que quan va rebre la notícia que podien acollir una activitat o una setmana de la Fundació? Per la nostra gent jove no hi ha mai prou, i qualsevol iniciativa que vulgui projectar una societat de valors, que vulgui posar a l'abast de la nostra gent jove eines per a poder bastir els seus projectes personals i professionals, és una oportunitat que no podem deixar escapar. Doncs els invitem a assistir-hi i a participar-hi, aquests 17.000 joves que ha comentat que hi ha entre 10 i 19 anys a la ciutat de Lleida. Moltes gràcies, alcalde. Gràcies a vosaltres. Doncs anem a parlar, a veure si també podem, amb el president de la Fundació, el senyor Salvador Tasqué. Què tal, com està? Què tal, bon dia. En quin moment es va pensar en Lleida en ser seu d'una setmana del Tour Talent, vaja? Bueno, el Tour del Talent és un projecte que dissenyem a un any vista, i és un projecte que funciona per invitació. Nosaltres no decidim unilateralment a quina ciutat, sinó donem les oportunitats a les ciutats perquè presentin els seus projectes de candidatura. Ens feia il·lusió començar aquest any a Catalunya i ràpidament Lleida es va postular com una candidata, ens va fer arribar el seu projecte de candidatura i la veritat és que ens va agradar moltíssim, i després de l'estiu vam començar ja a treballar amb la ciutat cara a aquest inici de Tour. El ritme d'inscripcions és bo, hi ha el 50% de les places exhaurides, espereu omplir-ho tot? Sí, omplir-ho tot sempre és difícil, en algunes sessions inclús tenim alguna cosa d'overbooking, en aquest sentit, que ja gestionarem bé, però és que l'oferta és molt completa i normalment s'anima els joves i les escoles una miqueta a última hora, però la previsió és molt bona. Jo crec que la rebuda que hem tingut a la ciutat és extraordinària i, com sempre diem, aquest és un projecte per la gent jove i animem a tots els joves a que ho aprofitin al màxim. Els docents amb les seves escoles a nivell individual, pares amb els seus nanos que puguin vindre, els diferents formats, els eixos temàtics són molt amplis i hi ha un espai per tothom. No s'ha pogut confirmar la presència de cap membre de la família reial, però ara que no ens veu ni ens escolta ningú, no sé si m'ho pot dir alguna cosa més, si tindrem la reina, el rei o la princesa aquí a Lleida. Bueno, jo sempre em remeteixo als fets. Ells ens han acompanyat sempre a totes les ciutats i, per tant, Lleida no té per què ser una excepció i en aquest sentit estem treballant, i jo crec que en no hores però dies podrem tindre la seva confirmació que ha de vindre de Casa Real i no de la Fundació. Salvador, ho descobrim el dimarts. Molt bé. Encantats i amb forces ganes d'estar aquí ja dilluns amb el Foro del Talent i dimarts amb aquest primer Princesa Girona Congress Fest, que serà de molt impacte per la gent jove que pugui gaudir d'ell. Doncs moltes gràcies, i a tots vostès recordar això, que dimarts vinent hi haurà l'acte central del Tour del Talent aquí a Lleida, i també recordar que les inscripcions es poden efectuar a tourdeltalento.org, i si voleu saber si algun membre de la Casa Reial assisteix aquí a Lleida o trepitja a Lleida, doncs segueixin per Lleida Televisió la retransmissió que oferirem el dimarts 23 de gener aquí a la Llotja.
Thank you.